A més, que és un decret que mos ha pillat per sorpresa, perquè sí que des del principi de la legislatura s'havia derogat el decret de trilingüisme de l'anterior legislatura, però una vegada més mos hem assabentat d'aquest nou decret per mitjans de comunicació i per la roda de premsa que varen fer ahir, no? Per tant, tenim un govern que està governant i està fent tot el contrari que va dir que faria quan arribés en el govern, no? Tenim un govern que no ha dialogat ni una línia d'aquest sol decret, que no ha dialogat no només en els partits polítics, en els grups parlamentaris, sinó que tampoc ha dialogat o tampoc ha anat ni en el Consell Escolar ni tampoc a les associacions o federacions de pares i mares d'alumnes. Per tant, tenim una vegada més un decret que imposa la voluntat dels grups que donen, dels partits que donen suport en aquest govern, quan ja varen tenir fa 15 dies el decret de territori. Per tant, un govern que no dialoga amb la societat civil, que no dialoga amb els partits polítics i, a més, un govern que no governa. Vol dir, els equilibris d'aquest govern són tan complicats que s'han limitat a fer un decret que no decreta res. Perquè nosaltres el que sabem del decret, que dic molt poca cosa i farem valoracions més profundament quan coneixem el text, és un decret que diu que cada centre podrà fer el que vulgui. Per tant, jo crec que per això no fa falta un decret. De fet, per això no fa falta ni un Consell d'Educació. Si tothom podrà fer el que vulgui, si no estan regulant un marc comú per totes les illes Balears, vol dir què fa el conseller, quina és la línia que està marcant aquest conseller, vol dir governar és prendre decisions, algunes més encertades i algunes manco, algunes te cremaran políticament i algunes encertaràs, però has de prendre decisions. Tenim un govern que està contínuament sense prendre cap tipus de decisió complicada, no? S'havia de definir un model. Vol dir, nosaltres és vera que els centres tenen certa autonomia, però ha d'haver un model comú. El que no pot ser és aquesta diferenciació que marcarà aquest decret. Vol dir, hi haurà alumnes que podran anar a centres on sí que s'apliqui un model de trilingüisme i alumnes que no. Per tant, tindrem alumnes amb una capacitat i amb unes possibilitats reals d'aprendre anglès a dins el marc escolar i alumnes que no. Vol dir, hi haurà alumnes de primera i alumnes de segona, centres de primera i centres de segona, i mentrestant un conseller que se'n renta les mans i que diu que no serà responsabilitat seva sinó dels centres. Per tant, nosaltres el que demanaríem és que se deixessin ja d'aquests equilibris de poder, que prenguessin decisions, que nosaltres ja opinarem si ens pareixen encertades o no, però sobretot que prenguin decisions i que apliquin aquest diàleg, aquest consens i aquesta transparència que havien dit, perquè quan nosaltres a hores d'ara encara no coneixem els detalls d'aquest decret.